Molt bon dia o molt bona tarda, depèn d'on i quan ens escolteu. Benvinguts i benvingudes al nostre podcast. L'Ordre Caòtic, un podcast elaborat pels usuaris i usuàries del Servei Prelaboral de Reus de la Fundació Pere Mata, on parlarem de diferents temes, tots relacionats amb la salut mental. Jo em dic Marina i avui estic acompanyada de 5 companys de l'SPL. Us voleu presentar? Hola, jo sóc el Rubén. Jo la Lourdes. Hola a tots. Bones, jo sóc l'Aleix. Jo em dic Sergi, hola. I jo la Júlia. Bones. Benvinguts i benvingudes. Gràcies. Gràcies. Avui és el nostre primer podcast, però abans de ficar-nos en matèria ens presentem. Rubén, fas els honors? I tant, Marina. Nosaltres, com hem dit, som del Servei Prelaboral de Reus de la Fundació Pere Mata, també anomenat SPL. És un recurs que promou la integració laboral de les persones que patim alguna malaltia mental mitjançant l'aprenentatge de les habilitats socials i laborals bàsiques durant un període de temps determinat. I per què estem aquí? Doncs bé, com a persones que integrem el servei prelaboral, tenim un objectiu comú i és de trobar feina, ja sigui en empresa ordinària o en treball protegit. Però sabeu el més guai? Que cada un pot arribar als objectius. Tenim un programa individual, perquè cada persona som un món i tenim necessitats diferents. Per aconseguir la nostra meta, realitzem diferents activitats per tal d'adquirir hàbits, capacitats laborals i crear rutines laborals. Moltes gràcies, Rubén i Lourdes. Un bon resum del que és l'SPL. Pensem que aquest servei és superimportant per les persones que tenim un diagnòstic de salut mental. Ara sí, després d'aquest breu resum, avui volem dedicar el nostre programa a parlar d'un tema molt important per a nosaltres i que ens ha afectat al llarg de la nostra vida, estigmes. Sí, Marina, com ja sabeu, el 10 d'octubre de 2023 és el Dia Mundial de la Salut Mental i en commemoració creiem que és important donar visibilitat i sensibilitzar el nostre públic sobre els diagnòstics de salut mental, ja que no només s'afecta una part de la població, al contrari, mai se sap quan es pot tocar en primera persona. Per aquest motiu, creiem que és molt important saber què és l'estigma. Per això parlarem d'ells a partir de la nostra experiència personal. És un tema molt interessant. Sergi, nosaltres sabem bé què és un estigma, però ho podries explicar pels nostres oients? I tant. L'estigma és una creença de caire limitant vers a un col·lectiu en concret. Entre ells, els que tenen una condició diferent a les persones que no pateixen cap tipus de trastorn. Es defineix estigma com un fenomen o procés social, en què les persones que es consideren diferents d'alguna manera s'enfronten al rebuig social, després de ser etiquetades per qualsevol diferència. Algú em podria dir un exemple d'estigma? Jo mateixa, Marina. Digue'l, Júlia, quin estigma coneixes? Un estigma molt comú és, per exemple, quan en la televisió diuen que un esquizofrènic ha matat a una persona. Això fa que el col·lectiu es vegi afectat, perquè pensen que totes les persones amb esquizofrènia o qualsevol trastorn mental són agressius. Realment, les persones amb trastorn mental tenim més tendència a fer-nos mal a nosaltres mateixos. Rarament fem mal a altres persones. Que això surti a les notícies provoca que les persones tenim un trastorn mental. Estiguem discriminades per la resta de societat. Molt bé, Lourdes. Això està relacionat amb la definició de l'estigma. De fet, l'estigma es fonamenta en opinions negatives i perjudicials que el públic emet sobre les persones que tenim qualsevol cosa diferent als ulls de la resta de la població. Sí, Marina, aquesta diferència pot ser mental, física, religiosa o d'orientació sexual, etc. En el cas de la malaltia mental, es cataloga a la persona per la malaltia, com per exemple, aquest esquizofrènic, un TLP, un autista, un boig. Tot això desencadena en discriminació i un tracte injust. Sí, això passa moltíssim i fins i tot en els instituts. La gent utilitza la paraula loca i altres insults. I això ens genera una sensació d'angoixa i malestar emocional. Sí, ens ha passat i ens passa molt aquesta situació, que ens diuen boig. Jo em sento molt incomprès i amb una ràbia immensa dins. És una pena que encara passi això. Per què creieu que és?
És veritat que existeixen molt tipus de col·lectius estigmatitzats, no només les persones amb un diagnòstic de trastorn mental. Tot i així, creiem que actualment encara hi ha molt estigma envers les persones amb trastorn mental a causa del desconeixement. Per aquest motiu, avui us volem explicar els nostres testimonis per poder lluitar contra els estigmes. M'agradaria comentar jo en primer la meva història. Ens encantaria escoltar-la, Aleix. Es pot dir que l'estigma l'he patit des que vaig entrar a l'escola. Vaig estar anant al FESMIC a fer-me proves constantment a Reus des que feia P5. No entenia què em passava, perquè no aguantava certes cançons o sons estridents al màxim. Això em va afectar a l'escola i llavors vaig començar a patir bullying. El bullying que patia era tant emocional com físic. Fins i tot vaig patir ciberassetjament als 12 anys. Quan algú va filtrar la contrasenya del Messenger de Microsoft i em va suplantar la identitat. Que malament, ningú ha de passar per això. Molts dels nostres companys i companyes de l'SPL també han patit l'estigma i han volgut compartir la seva experiència amb tots nosaltres. Si us sembla bé, llegirem els seus testimonis. Júlia, vols començar tu? Doncs sí, jo us llegiré el testimoni de la nostra companya Eva. Així és la seva experiència. Jo també he patit l'estigma quan vaig caure a la malaltia mental. Moltes persones em van donar de banda. Deien que estava boja. Com és possible que faci aquestes coses? Com pot actuar així? A mi, tot això em feia sentir molt malament. Em deprimia, no entenia que la gent no m'entengués. Jo no tenia la culpa de tenir una malaltia mental. Al contrari, vaig tenir la mala sort que em toqués tenir aquesta maleïda malaltia. Fins i tot, la meva família em va donar de banda, com si ja no existís per ells. És molt dur. I em fa difícil viure amb aquesta malaltia. Però bé, has d'acceptar que no tothom serà al teu costat. I qui t'estimi de debò està amb tu. T'ajuda i comprèn, i qui no vulgui saber res de tu, cal deixar-los marxar. Qui impactant la història d'Eva? I tant. Jo us llegiré el testimoni de la nostra companya Carme. Perfecte, endavant. Carmen escriu: l'estigma ho he sentit a la meva pell de la forma més dolorosa, i és que per cuidar els meus nets sempre he hagut d'estar acompanyada de la meva parella. M'he sentit molt malament pel fet de la poca confiança que han tingut en mi. D'altra banda, entenc aquesta postura ja que una persona que perd la noció de la realitat no és gaire fiable, però no deixa de ser dolorós que la teva pròpia família t'estigmatitzi. Aquesta és la meva experiència més dolorosa. Que dura la història de la Carme. Jo, per acabar amb els testimonis, us llegiré la història del David. Molt bé, endavant. Jo, quan era més jove, no ocultava el meu diagnòstic d'esquizofrènia i això em va causar molts problemes d'estigmes. A més, era un temps on no estava molt estable i la gent era molt ignorant i em deixaven de banda per la meva malaltia o simplement es reien de mi. Jo em sento identificada amb aquesta història del David. A mi totes les històries m'han impactat molt. A mi també. És que són històries molt dures. Aquests són els nostres testimonis en primera persona, que esperem que us facin reflexionar i empatitzar una mica més amb tots, ja que aquesta és l'única manera que podem acabar l'estigma. I fins aquí el nostre primer podcast. Esperem que us hagi agradat i que us animeu a escoltar els següents. Gràcies a tots i us esperem a... L'ordre caòtic.